Benvinguts al Friki Online, càpsula 348. Seguim amb Panini, deixem la màgia, però seguim amb Marvel i seguim amb els mutants, amb Corporación X. Corporación X, la nova sèrie mutant que ens recopila en format rústica 5 números americans, 5 comic books americans, 5 números de grapa recopilats en un de què va Corporación X. Corporación M X, amb Howard Guió, Foch, uh, Delandro i Go en el dibuix, ens parla d'aquesta nova nació mutant, autoproclamada nació mutant, evidentment ha de tenir una part financera i han de moure calés i s'han de moure en les altres esferes amb els humans. Com a la sèrie Succession, això és una sèrie d'altes finances. Triqui, triquiñuelas, tripijocs, eh, reunions i eh, trampes i mm, putades, mai més ben dit, per, eh, que se'ls reconegui com a estat, com a nació, a través del seu producte estrella, que són aquestes eh medicines creades naturalment a través de Cracó, aquesta illa mutant i vegetal, que crea aquestes medicines que poden curar pràcticament tot. Evidentment, aquí ens enfrontarem amb les farma, amb les grans empreses farmacèutiques i amb moltes altres coses. Uh, Monet Saint-Croix i i Angel, aquests uh, dos mutants seran els encarregats de gestionar i de crear una uh, comissió, una, un un equip i eh, que tindrà que lluitar en aquest cop a través dels números i dels papers. També hi haurà acció, però sobretot hi haurà diàlegs i ja us dic, traicions i maneres de moure's dins d'aquest món tan terrible i també molt masculinitzat, la qual cosa Monet Sant Croix se n'encarregarà de posar la seva banya i empoderar-se en aquest sentit. El, el dibuix és un dibuix funcional que ens va molt bé, i que eh, funciona perfectament per aquestes històries. Les portades de David Aja són espectaculars. Ja només per això val la pena. Mireu quina meravella de portades que les trobarem totes per dins, amb aquest estil que té molt de, de, de disseny gràfic. Eh? A veure si ens ensenyem alguna més. Mira que xules. Realment espectaculars totes aquestes portades de David Aja el còmic ja us dic que és una nova manera de, de veure els mutants i realment és interessant a veure com funcionarà tot això i com ens irem desenvolupant, desenvolupant dins d'aquestes grans finances amb uns homes que abans eren d'acció i ara l'acció ha canviat a la paraula. Salut i a llegir còmics.